Bé, anem a fer un tercer programa i en este cas anem a fer un cercle. Primer que res vaig a borrar esta peça. Bueno, més que borrar-la, no vaig a llevar-la, vaig a fer-la transparent. La faig transparent, aplique i, veus, me se fa transparent. No s'ha continua estant, però la faig transparent. I vaig a importar-me una nova peça, una nova figura, que és esta, val? Li dic que la localitze en jo vulgui que és en 100 damunt la taula, igual que l'altra 10, 818, vale? I més se queda ahí damunt de l'altra, però com l'altra està transparent, doncs bueno. Molt bé. Crea un nou programa, Keyboard, curs especialista, guió by Raúl, guió, este seria el programa 3. Molt bé. Enter. Val. Grava este primer punt d'inici, més o menys bé. Ahir no ho ha dit antes, però si jo dic, aquest punt no m'agrada, vull que el robot estigui un poquet més alt. Alço el robot un poquet, vale, per exemple, ahir. Doncs el que tinc que fer és un touch-up. I el que farà és que aquest punt P1 que estava antes ací baix, ara el gravaré en aquesta nova posició. Faig un shift touch-up i la posició ha sido gravada, veus? Me la grava, el P1 estarà ara més amunt. Molt bé. Bé, vaig a situar-me el robot així, ahí per exemple, val? Ahí, i faig un point. Molt bé. Per a fer un cercle, un moviment circular, vaig a gravar-me este P2, un altre, tinc així la imatge, vale? Vaig a gravar-me el P2 així, el P3 així, el P4 així i el P5 així. Què passa? Que per a fer un moviment circular entre P2 i P4 tinc que definir un punt de pas intermig, un P3. Val? Així és com es fa el moviment circular. Un moviment circular entre P2 i P3, que seria així, primer tinc que definir el punt intermig P3. Jo ara el que vaig a fer és un moviment, vaig a definir-me, primer vaig a dur-me el robot al punt intermig, a aquest punt més o menys, i creo un punt, però ojo, en este cas no és J, sinó que choice i li dic circular. I què passa? Em crea així el P3, que és ixe, i ara el punt final, ixe P4, va a ser este que vaig a definir així. Val? Molt bé, ixe. Més o menys. Més o menys. Ixe faig un touch-up, shift touch-up, vale? I ja el tinc gravat. Si jo això ho prove, em farà, val? Vaig a fer-lo més lento, a 100, P1, val? Molt bé. Continue ara en un altre moviment. Bueno, primer que res, hauria de començar ara tinc que anar des de P4 a P2 de nou, en un punt intermig així, P5. Per lo tant, estic en P4, a veure com ho fem, tindríem que fer ara un nou moviment circular, shift point, este serà
choice, level shift, choice circular, i aquest P5 hauria de ser este punt d'ací. Este punt d'ací que me'l tinc que dur, tinc que dur-me el robot ahí. A veure si me l'agarra bé. Ahí. I això serà el P5, que el grave, me'n vinc ahí i faig un touch up. Touch up, molt bé. I el P2, este serà el P2, que serà este punt d'ací altra vegada, no? Vaig a fer un moviment entre P4 i P2, i el punt intermigi és el 5 que l'acaba de gravar. Vale? P... este és P4, este és P5 i ara este serà P2. Això serà P2, directament P2. Vale? I vaig a fer-lo a 200, un poc més a pressa. I si vull que pugi dalt, li faig un punt i que pugi al punt 1 així. Vale? Que pugi al punt 1 a pressa, al 100%. Val, anem a provar-ho. P4, 5, P2 i puja a dalt. Correcte. Val? És un poquet més enrevessat perquè el punt circular el demana el punt de pas, però bueno, més o menys crec que està clar.